El Barcingona és un festival, és el Festival de Swing de Barcelona i aquesta serà la sisena edició. La fem tots el, sempre per Tots Sants, en aquest pont del 31 d'octubre i l'1 de novembre. I bueno, es tracta una mica de posar en comú la música de swing, el ball de swing i un intercanvi pues, cultural que anomenem l'exchange entre totes aquelles comunitats que es fan swing i posar-les aquí a Barcelona, que és un marc increïble. Està dintre del circuit de festivals de swing i ve gent de França, d'Anglaterra, de Suècia, de Suïssa, de Rússia, d'Estats Units i participa al voltant de 200 i pico persones, del que són pròpiament les jornades, perquè per dir-ho d'alguna forma, per una banda hi ha el que serien les classes, o sigui, nosaltres el que fem és convidem a professors de talla internacional perquè vinguin a donar classes durant el dia i a les nits, doncs, com a colofón de oro, pues posem concerts. Els jutges decidiran qui són els guanyadors, qui són els finalistes i a la mitja part del concert de la locomotora negra farem les finals. Això és un ball que es va recuperar, o sigui, que es ballava als anys 30. Aquí molta gent el coneix com el boogie boogie, em fa molta gràcia perquè és, ah sí, això ho ballava jo, era el boogie boogie. Doncs, doncs hi ha aquella gent que ho ballava i que ara també ho balla i la gent jove. És una música que fa ballar, ja per definició deien que era el jazz que es ballava. I suposo que una mica el que passa amb tot això del swing és que mou a molta gent jove i fa que coneixis gent, que ballis, que et sentis a gust, a part de, bueno, de tot el que això comporta, no? Pròpiament una festa, un ball. I mai el ball és igual. I això una mica promou que molta gent no sigui allò ballar sempre amb la mateixa parella, sinó que ara balles amb un i ara balles amb un altre. I tant és així que hi ha una modalitat de concurs que es diu Jack and Jill, que vol dir que les parelles, el Jack i la Jill, no han ballat mai abans, o sigui, han ballat, no han concursat mai abans, o sigui, no poden portar res preparat. I aquest, hi ha molts inscrits i és el que és més espectacular, perquè clar, sembla mentida que no havent-se preparat res, facin el que fan, no? O sigui que el Jack and Jill és una cosa que no us perdeu perquè és fantàstica.